Costa d'Ebre és un projecte que es basa sobre una travessa caminant, una travessa que vam fer des de l'abril fins al juliol del 2025. És una travessa que va durar més o menys 80 dies, una mica més, per uns 1.200 quilòmetres. Vam sortir des del Pico Tres Mares, que és la font geològica de l'Ebre, perquè normalment, històricament, l'Ebre neix en font Tibre, històricament. En realitat, als anys 80 van descobrir que aquest naixement és una filtració del riu Ijar, que allí van caminar riu avall por 80 días. Tenemos que tener en cuenta que hay una investigación anterior y una generación de obra anterior a esta exposición que está presente en esta muestra, que es el proyecto Sequere, que es un proyecto del 2022. Entre el 2022 y el 2024, Marco desarrolla también un recorrido por la ribera del río Ebro y genera una serie de piezas, que son mapas, son una serie cartográfica de 27 mapas y que es una pieza que está presente en esta exposición. Vaig decidir treballar a l'Ebre perquè és un riu que té molta història i s'ha configurat des de sempre com una frontera i un lloc on s'ha desenvolupat tota la civilització contemporània, almenys des de la invasió romana. I per a mi és com un vehicle per parlar de simbòlic, per parlar de moltes coses, no? Per parlar del territori, per parlar de la memòria, per parlar del temps, de fet de la relació del ser humà amb la natura, per parlar del desenvolupament de l'explotació del territori, del extractivisme. És un vehicle molt poderós. Mi aportación en el recorrido de Costa d'Ebre creo que es poder leer nuevo el territorio, hacer una lectura nueva del territorio, que no sea una lectura de memoria, que no sea una lectura sin memoria, sino con nueva memoria y con nuevos archivos que tienen que ver con el caminar y poner en escena el cuerpo y la relación con los otros y con el territorio. Y yo entro al proyecto hace unos 6 meses. Mi rol fue, por un lado, ese proceso de acompañamiento durante la travesía, y ya una vez que esa travesía termina, se inicia la siguiente etapa, que es la etapa de producción de obra que ha sucedido en la residencia de Balada en los últimos 2 meses. Entendemos esta etapa o esta exposición como parte de ese proceso, ¿no? O sea, yo diría que esta exposición es la siguiente etapa del camino. Es un camino que ahora mismo es interior, es un camino de reflexión, de experimentación artística. Caminar és una part de la meva pràctica artística, és un treball d'investigació, però també és com un gest artístic en si mateix. El fet de fer servir el cos en el territori en aquesta època, el qual el cos està com transformant en un producte de gimnasi, però no en un espai de ser. Crec que és com un missatge molt clar en relació a el que és el paper del ser humà dins del territorio. Lo que Marco ha hecho ha sido utilizar el agua del río Ebro en estos 2 meses, en este mes y medio de producción, utilizar el agua del río Ebro, utilizar otros materiales que fue recopilando en el camino, tierras, pues distintas materialidades orgánicas, y utilizar estos materiales como herramientas pictóricas. Junto con todas las obras de producción nueva de la exposición, encontramos también 2 piezas que fueron muy importantes para nosotros, que estuviesen en diálogo con estas obras nuevas. Por un lado está el proyecto Sequere, otro proyecto de investigación artística que Marco Noris realiza con Celeste Reina en torno al río Ebro y en torno a la memoria y el río como un archivo, como un espacio de memoria. Y la otra obra que está presente en la muestra es una pieza romana, es un fragmento de una escultura romana. Es una pieza arqueológica que es un fragmento
de una escultura que representó al río como una divinidad, ¿no? Y es un pie además, ¿no? O sea, el fragmento es un pie y se relaciona mucho también obviamente con un proyecto que se ha centrado en el caminar. L'Ebre ara mateix està abandonat, en el sentit que es fa servir només, bueno, no de tot el territori més al nord ja té una altra relació amb el riu, però diguem des de tota la part des de Miranda cap avall. És un riu que no es fa servir només per com explotació d'algun tipus d'activitat, no? L'extractivisme o està... I hi ha llocs que estan molt encara verdes d'alguna manera, però és veritat que és l'ausència del ser humà i l'ausència la pèrdua de respecte que té el ser humà cap al riu com font de vida és per a mi diu molt sobre l'estat de la humanitat, que per a mi és com una orfan, es diu. És com un orfan de la natura, d'una relació que tenia, i això parla per mi d'una humanitat que ha perdut el respecte per les coses més importants que són la vida, i jo crec que ho estem veient com està anant el món ara, no? Que els valors bàsics s'han posat en joc.